València ha sigut declarada oficialment a Roma capital mundial de l'alimentació per a l'any 2017. D'esta manera, es reconeix la importància que el govern de la ciutat ha atorgat a la vinculació de l'horta periurbana de la nostra ciutat amb l'alimentació de proximitat. També es reconeix la posada en marxa de mercats locals, la creació d'un Consell Alimentari Valencià que aprofundisca en aspectes com la relació entre salut i alimentació. Estoy profundamente satisfecho porque es el primer acuerdo que la FAO firma con una ciudad y yo creo que se firma en el marco de una política de avanzar en el análisis de las ciudades como el sitio donde cada vez vive más gente, ya vive más de la mitad de la población mundial y cada vez los problemas se van a hacer mayores respecto al tema de la alimentación. L'Ajuntament s'ha decantat des del primer dia de la legislatura per una alimentació de qualitat, mediterrània, sana i baixa en greixos i sucres per als valencians i valencianes de qualsevol edat. La regidora d'Agricultura i Horta, Consol Castillo, ha destacat que estan treballant en un model de sostenibilitat partint del fet que l'horta no és només un paisatge urbà. Perquè nosaltres, junt a l'alimentació, estem treballant un model de sostenibilitat i, per tant, per a nosaltres això és molt important. La qualitat del producte, però, a més, la reversió d'un model que per a nosaltres ha caducat, i és que l'horta periurbana és un valor, no és un solar. I, per tant, posar-la en valor, posar-la a funcionar, incorporar a gent jove al treball agrícola per a nosaltres és fonamental. L'horta no és un paisatge urbà, sinó que ha de convertir-se en un sector productiu. I ahí estem treballant. Per la seva banda, el regidor Carlos Galiana parla de l'impuls als mercats municipals i la conversió de Mercat València en un referent i punt de trobada de delegacions de tot el món. Tot el treball que s'està fent en mercats municipals, en agricultura i tot això, traspassa la nostra ciutat, arriba a ciutats com Nova York que te pregunten què esteu fent, com l'esteu fent, que Mercavalència, per exemple, s'ha convertit també en un any en un punt de trobada on venen delegacions de tot el món a veure la tira de contar, perquè clar, quan venen, ho veuen i veuen com hem desenvolupat aquesta part, la veritat que se queden molt sorpresos i Mercavalència també s'ha convertit en aquest referent mundial, i dona molt de goig rebre ahir a delegacions de diferents països. València estarà, a partir d'ara, en un lloc preferent del mapa mundial de l'alimentació, d'acord amb Nacions Unides. Es una tarea que nos ilusiona, es una tarea en la que nos hemos comprometido y es una tarea en la que estamos seguros que podremos ayudar y a la vez ser ayudados por muchas ciudades que están empezando a trabajar en esta misma dirección. Yo quiero insistir, el problema de la alimentación ya no es un problema rural, cada vez más es un problema de las grandes ciudades y una alimentación, el control, la ayuda, el impulso de unas nuevas formas de alimentación en las ciudades es fundamental para la sostenibilidad, para la soberanía alimentaria para todos los niveles. 2017, any en què València serà capital mundial de l'alimentació, serà el millor escenari per a desenvolupar els objectius alimentaris i seguir així potenciant el consum de productes de proximitat de la màxima qualitat.